Covid persistent. Entre un 10 i un 15% de les persones que contreguin la Covid, independentment del grau d'afectació, patirà el que anomenem Covid persistent. Però a què anomenem Covid persistent, Covid perllongada, síndrome de Covid crònica o long Covid? Sabem que la infecció aguda pel virus SARS-CoV-2 pot causar diferents manifestacions clíniques, principalment respiratòries, encara que també es pot presentar de forma asimptomàtica. Després del contagi, l'evolució de la malaltia pot ser 1. Que els símptomes finalitzin, habitualment abans de 4 setmanes. 2. Que apareguin seqüeles derivades del procés infecciós, especialment si s'ha desenvolupat greument. 3. O que els signes i símptomes es mantinguin més enllà de 12 setmanes. Aquesta afecció és el que anomenem Covid persistent. Els símptomes poden ser els mateixos que els de la fase aguda, o també se'n poden presentar altres de diferents. Gairebé el 75% de les persones que pateixen Covid persistent després de 6 mesos segueixen experimentant malestar general, dispnea, dolor muscular, fatiga, símptomes neurològics, alteracions digestives, problemes de memòria, de concentració, insomni, etc., que afecta la seva qualitat de vida. La fisioteràpia, dins d'un equip interdisciplinari, pot ajudar aquests pacients. Com? Amb exercici terapèutic. Un exercici planificat, individualitzat i supervisat per un professional de la fisioteràpia ajudarà a reduir aquests símptomes i a restaurar a poc la funcionalitat perduda o minvada. Amb fisioteràpia respiratòria, reeducant el patró ventilatori, drenant secrecions si n'hi haguessin, flexibilitzant la caixa toràcica i restaurant la funció diafragmàtica. Amb teràpia manual, utilitzant diferents tècniques per abordar dolors musculars i o articulars. I amb educació sanitària, entre d'altres eines, donant consells i recomanacions per a l'autogestió de la dispnea, la fatiga i de la malaltia en general. No ho oblidis, si tens dubtes, si pateixes Covid persistent o coneixes algú que la pateix, pregunta al teu metge, pregunta al teu fisioterapeuta.